Vitamina D, l'omega 3, ferro, la creatina, el col·làgen. Si un suplement és natural, és bo per tothom. Que no. Em noto cansat, necessito ferro. Que si te prens 2 pastilles perquè et penses que així aniràs molt millor, doncs no és així. I l'ideal seria cada dia unes gotes o un comprimit. Primer, alimentació saludable i després suplementació. Si teniu algun dubte. Consulteu el farmacèutic. Farmacèutica. La professional. La professional. Segell de qualitat. A tots els que ens sentiu, ens hem trobat vegades a la farmàcia que la gent entra amb un cúmul de suplementació i ja no sap què s'ha de prendre. Té una sobredesinformació i alhora una desinformació i pensem que realment s'hauria d'informar bé a la gent de què ha de prendre, de com ha de prendre les coses. Anna, bon dia. Bon dia. Laura, bon dia. Bon dia. I és un bon tema a tractar i a parlar-ne mentre fem el cafè i informem sobre coses que us poden interessar. Si un suplement és natural, és bo per tothom. Què me'n dieu d'això? Que no. No. Que natural no vol dir que sigui inocu i que primer hem de començar per una bona base, una bona alimentació. Correcte. I després si hi ha algun dèficit, després afegim suplementació o necessitem alguna cosa en concret, afegim, però no prenem suplements a tope sense sentit. Correcte. Indicar de la suplementació, sobretot, és molt important, que tinguin el segell de qualitat. Sí. Sempre. Els comprin o no es comprin, però que tinguin el segell de qualitat, perquè ens podem trobar de tot. EVs creatines, 4 euros al bon preu. Ai, al bon preu. Al Mercadona. Un desastre. Ull. Ull. Amb aquesta, igual que l'automedicació, l'autosuplementació. Aquí... Sí, perquè al final, per exemple, aquesta al Mercadona, clar, porta... O sigui, s'ha vist que la creatina, la monohidrat, és la més eficaç i la que té estudis. I aquesta, al Mercadona, porta monohidrat, fosfat, sals de fòsfor, sals de calci, que tot això no té estudis a darrere. Vull dir, no vol dir que et mati aquesta, però tampoc vol dir que sigui bona. Ja. No sé com dir-ho. Llavors, sempre que hi hagi una evidència a darrere i que et posi clar quants grams porta. Exacte. Allò que t'estàs prenent i vigilar que sigui sense gluten, sense traces, per temes d'intoleràncies, i així com tu, Laura. Sí, perquè que no tinguem és ensurts. No. Exacte. Que et diuen, si em prenc més, segur que em trobaré millor. Hi ha gent que ho pensa. Vull dir, un bon suplement, una bona suplementació és la que és la indicada per a aquella persona i la dosi indicada. Vull dir que si te prens 2 pastilles perquè et penses que així aniràs molt millor, doncs no és així. 2 pastilles de magnesi o 2 pastilles o 2 tasses de... Sí, segurament aniràs més al lavabo, probablement. Sí. I que cada persona és individual, cada persona té o necessita la seva o no suplementació i que el més important és l'alimentació, cuidar els hàbits i això per suposat. Després, cadascú es troba en la situació que es troba i podem suplementar o no, però sempre intentant tenir un sentit comú. Sí. Comencem a parlar una mica dels suplements una mica més típics, dels que més es parlen, el rei del mambo, que és el magnesi. Sí. Sí? Què en penseu? Ara sí. Bueno, el magnesi és un cofactor que tenim, que tothom té com a l'organisme. Un cofactor és com si fos com una peça d'un engranatge, no? Aleshores és com que serveix per moltíssimes coses i sempre forma part de molts de processos de dins del nostre cos. Aleshores, te trobes, no?, com la situació com actual de més d'estrès o insomni. Exacte, doncs pot ser que aquest magnesi redueixi. La suplementació ve quan tens aquesta manca. Aleshores, si tu poses una mica més de magnesi de normal, tens com un millor funcionament tant cognitiu, però com també a nivell de més de músculs, de més de relaxació. Exacte. Avui en dia el gran problema és l'estrès. Sí, és això que he dit, que normalment el magnesi sol veure reduït per això. El que has dit, i a més vull dir que l'estrès suposo que és el que abarca molts problemes, suposo, d'eliminació del magnesi i que molta gent trobi faltar. És aquest el problema, el principal, jo penso. Sí. Molt bé. Llavors hi ha diferents sals de magnesi
i segons cada salt l'absorció doncs, és millor o pitjor, i l'ideal doncs, depèn de per què sigui, si és per insomni, si és perquè fas bruxisme, apretes les dents quan dorms, si és perquè tens molta tensió a nivell muscular o tens migranyes o... Doncs segons cada cas necessitaràs un tipus o un altre, o un combinat, que també hi ha combinats que porten 6 salts diferents i allà ho tens tot. Important, consultar el professional. Exacte. La professional. La professional. Sí. Vitamina D. Què? Vitamina D. Vitamina D, l'ideal seria fer l'analítica abans per saber en quins rangs ens movem, però si no, també és cert que, com que el rang és molt ampli, podem donar-lo bastant tranquil·lament, i l'ideal seria cada dia unes gotes o un comprimit, més que un cop al mes, perquè és... Sí que és veritat que recepta molt un cop al mes, però fet cada dia potser s'ha vist que funciona millor. Sí. Hi ha més equilibri. Sí, perquè la vitamina D el que fa és ajudar-te a absorbir el calci i fòsfor, que és el que és més important com pel manteniment ossi. I el sistema immune també ajuda. Perimenopàusiques, menopàusiques. Clar, exacte. Aquí és una recomanació de la vitamina D també és bastant en persones que entren en perimenopausa, menopausa o postmenopausa. Sí, inclús dones més joves que tenen regles irregulars i així, també s'ha vist que funciona bé la vitamina D. També. Irregulars o doloroses. Sí. Un que a mi m'agrada molt, l'omega 3. Sí que t'agrada, és veritat. Molt m'agrada. Sí, perquè te'n prens. Sí. El peix. El peixico. El peixico. Sí, el peix, però també les llavors de lli, de chia, de sèsam, fins i tot em sembla, són riques en omegues. En omega 3. I s'absorbeix bé? No s'absorbeix bé? Costa més? Depèn del peix? S'absorbeix bé amb aliments amb greixos saludables, i a la nit. És quan s'ha de prendre per anar bé. Quan es recomana l'omega 3? Bueno, és que hi ha moltes indicacions de l'omega, en certa manera, i a més també depèn de quin omega estiguem parlant. L'omega 3 és un àcid gras, i l'àcid gras, els àcids grassos tenen una funció més de nivell de comunicació celular, perquè un àcid gras forma part de la membrana lipídica de les cèl·lules. Aleshores, si tu estàs portant com aquest àcid gras, afavoreixes això, no? Doncs aquesta comunicació celular. I depenent d'aquest àcid gras que estiguem aportant, tenim com diverses indicacions, no? D'omegues 3 hi ha l'EPA, sobretot, i el DHA. El DHA sí que es dona més com per temes que en diem com de coll gaire, i per tant s'indica molt per temes de sequedat visual, perquè ajuda molt més al bon funcionament de l'ull, però també es dona molt per més temes cognitius. I sí que l'EPA es dona més com de coll en baix, que se'n diu, més processos antiinflamatoris, cardiovasculars. També està indicat en persones amb dolors menstruals forts, perquè fa aquesta funció més antiinflamatòria. Doncs això. Sí que és important, tenir una base d'alimentació. Clar, menjar peix blau sovint. Peix blau, més que suplementació, o inclús tenir l'alimentació i suplementar després amb menys dosis. Vull dir que exacte, una combinació, però és important tenir una bona dosis d'omega per tenir un equilibri al cos. Sí. Bueno, i reducció de triglicèrids, també s'ha de dir. També ajuda, a baixar triglicèrids. Vale, seguim. Ferro. Què opineu del ferro? Bueno, sí, també és molt necessari, el que passa que també l'ideal seria fer l'analítica prèvia. Sí, perquè molta gent et entra i et diu noto cansat, necessito ferro. Clar, pot ser que sí, potser que no. S'ha de valorar. Sobretot les dones fèrtils sí que sol ser sovint un tema de que tenim el dèficit de ferro, però no sempre. Llavors és fer l'analítica prèvia, i com abans, igual que el magnesi, hi ha diferents salts, i segons cada salt l'absorció pot ser més o menys bona, la biodisponibilitat és millor o pitjor segons cada salt de ferro, i s'hauria de prendre amb dejú i amb una font de vitamina C natural, ja sigui un kiwi, de taronja natural. Sí que podem dir que el ferro costa d'absorbir. Sí, llavors. I no prendre'l mai amb llet perquè disminueix l'absorció. Seguim. Un que m'agrada molt també, a l'Anna també li agrada, la creatina. Ets fan de la creatina. Sí, des que te la vaig recomanar. Vas com un coet,
Sí, m'encanta, m'encanta. Sí, M'encanta realment i va té molt bé. molts estudis a darrere, Molt. vull dir que es pot donar tranquil·lament, i la dosi seria de manteniment de 3 a 5 grams al dia, i si volem fer una dosi de càrrega serien de 0,8 a 1 gram per quilo de pes al dia. És a dir, si peses 60, 6 grams durant una setmana al dia. Fan de la creatina totalment. Segell de qualitat. Exacte, sempre. Segur, sempre. I quin me queda? El col·làgen. El col·làgen em farà ser com si tingués 20 anys? No ben bé. La gent s'ho pensa, Dóna'm col·làgen. T'ajudarà perquè al final la síntesi disminueix a partir dels 25, però evidentment tot sumat, com sempre diem, a la bona alimentació. Si no, ja pots anar prenent col·làgen, que tampoc tornaràs als 20 anyets. El col·làgen és una proteïna que forma part de molts llocs del nostre cos, tant la pell, però també articulacions, tendons i tot. Aleshores, en aquest aport, normalment el solem recomanar, no? Persones que sí que tenen com aquesta una mica problema de mobilitat o que els hi fa més mal articulacions i això. Molt bé. Però també hi ha de la pell. Sí. Molt important. Primer, alimentació saludable i després suplementació. Exacte. Sota consell sanitari millor. No allò que vas veient una mica, doncs, cartellets d'agafa el magnesi o agafa el que sigui, que t'anirà millor. Sí, perquè al final tens perquè els diners a la bessura, també. Sí, sempre és millor consultar i seguir un consell i una bona alimentació. Si teniu algun dubte, consulteu el farmacèutic. Farmacèutica. Sí. Farmacèutica, exacte. Laura, Anna, doncs que tingueu un bon dia i fins al proper. igualment. Fins la propera. Gràcies. Ens veiem, que vagi bé.